El secret, amb Sílvia Còpulo. Si Artur Mas, president, li diu d'estar al capdavant d'una conselleria, vostè no dirà que no? No, no diré que no. No li he dit mai que no a l'Artur Mas ni al president Pujol, tot i que portant ja 22 anys de política activa i havent exercit en el seu moment d'enginyer, no li negaré que hi ha moments en què un es planteja si no ha arribat el moment d'obrir un nou cicle des d'un punt de vista professional. La vocació pot molt, els reptes colossals que tenim en aquests moments també, i no és perquè jo aixequi el dit, perquè si em toca jugar a l'equip titular intentaré fer-ho bé, si em toca estar a la reserva doncs també, i si em toca animar des de la grada ho faré. Per tant, sóc el menys indicat per posar pressió en aquests moments doncs al futur president de Catalunya, sóc el seu número 2 en el partit, he estat conseller, i per tant, doncs, en la mesura en què la meva experiència, trajectòria i petit lideratge a nivell de partit doncs, pugui ser útil, sigui on sigui, doncs, estarem a la disposició del futur president de Catalunya. Que creiem que l'encàrrec és molt clar. Governin, però també ens han encarregat governin buscant acords i pactes, no? Perquè no tenim majoria absoluta. Jo crec que l'encàrrec és molt intel·ligent. No? I intentarem doncs, saber-ho fer per governar amb Artur Mas al capdavant i saber-ho fer pactant, dialogant i buscant grans acords, primer en el Parlament per facilitar la investidura i després doncs, amb el país, perquè els reptes són colossals. Si parla de concert econòmic, doncs hi haurà algú que no hi estarà d'acord. El PP no hi estarà d'acord i el PSC, doncs, molt probablement tampoc. Si realment, esclar, es comprometen a poder fer alguna consulta, en fi, des d'ara fins al 2014 cap a la independència, doncs aquí també hi haurà algú que dirà que no. Però si ho deixem amb coses com una transició, pacte fiscal, millor fiscalitat, no? Que la cosa pública vagi endavant, podríem tenir dos i dos? Crec que hi haurà, i em sembla que no descobrim res, no? Aristòtil, si no m'equivoco i algú em corregeix, no? Deia que a l'equilibri hi ha la virtut, no? En el centre doncs hi trobarem un espai de confluència, de conciliació d'interessos, d'una certa visió transversal del model de societat i del projecte de país que volem defensar. Em sembla que estarem molt d'acord, bastants partits polítics, amb que tenim un problema fiscal i financer molt important i diguem-ne pacte fiscal, diguem-ne acord econòmic o diguem-ne concert econòmic, doncs el que és evident és que haurem de posar sobre la taula amb la complicitat de partits polítics diferents en l'arc parlamentari i també amb la societat, doncs una gran aposta per superar un tema que no havíem tingut les possibilitats políticament en els darrers 30 anys de plantejar-ho, ja ara sí, i crec que ens n'hem de sortir. Crec que també amb polítiques doncs al voltant doncs de l'educació, de les polítiques socials, de les polítiques econòmiques, hi hauran grans possibilitats d'acord i em dona la sensació, crec sincerament, i no vull prejutjar i no volem d'alguna manera tenir una actitud disciplinària i dient que ja vindran. No, anirem a buscar l'acord perquè estem captant cada vegada més la inquietud de la gent que diu comenceu a governar, que aquesta transició petita d'interregne i de canvi s'acabi el més aviat possible i farem tot el que sigui necessari doncs, perquè el dijous hi hagi una investidura en què hi hagi un gran acord de responsabilitat doncs, no només pels que han guanyat les eleccions sinó també per aquells que veuen que hem de pactar. Per tant, aquí acords amb els socialistes serien necessaris, senyor Puig. Temes com tot el tema del marc audiovisual de la corporació, com el tema de la llei electoral, com altres acords importants de país, doncs el nostre primer i principal interlocutor ha de ser i volem que sigui el Partit Socialista. I jo espero que en aquest sentit doncs, tindrem tanta correspondència com la que va trobar el tripartit doncs, amb Convergència i Unió quan vam pactar la llei d'educació, el Pacte Nacional per la Immigració, el Pacte per la Recerca, i per tant tots aquells grans acords que requereixen doncs, una dimensió que vagi més enllà del debat partidista i de la visió a vegades una legítima però excessivament de part o ideològica, doncs que són moments de transcendència i de grans acords de país i és evident que el primer interlocutor serà el Partit Socialista. N'estic convençut, de bon rotllo o des d'una tensió política, però necessàriament hi hauran grans acords de país que hauran de comptar sí o sí amb el Partit Socialista. És a dir, estarien donant resposta més enllà, diríem, de la centralitat, com ha dit vostè, a una manera d'entendre el país per la majoria de les persones d'aquest país. Miri, l'encàrrec no és la sociovergència. L'encàrrec del país és que governi Artur Mas i Convergència i Unió sense alternativa. No n'hi ha d'alternativa. Molt bé, però ara, si no també arriben... També ens demanen que pactem, perquè no ens han donat majoria absoluta, i és evident doncs, que el Partit Socialista serà un, per no dir el primer interlocutor, serà el responsable com a primer partit de l'oposició i ens hi haurem d'intentar entendre, però és evident que també ja varen dir, fins i tot en campanya electoral, i ho seguim mantenint, que hi haurà acords que amb el Partit Socialista seran fàcils i a més seran bastant naturals, n'hi haurà d'altres que podrem pactar amb temes més potser econòmics o de segons quines revisions de modernitat
moderació fiscal, doncs, amb el Partit Popular, hi haurà temes d'autogovern, com avui s'ha posat en evidència, doncs, amb el debat que han tingut Artur Mas i Joan Puigcercós, en què amb Esquerra Republicana estic convençut que també arribarem a acords, no? I aquesta geometria variable, que vagi més enllà dels interessos de partit, és, crec sincerament, la que marcarà aquesta nova legislatura. Ens equivocaríem si continuéssim una mica aquesta línia de confrontació ideològica, de debat partidista. Em sembla que hem rebut molt clarament l'encàrrec i hem interpretat bé quin és el desig del país de passar full d'una manera de fer política que no ha sigut prou encertada, i aquí és on caldrà, doncs, la responsabilitat dels partits de l'oposició i la generositat dels partits que governem. Aquí el secret de la tarda és a Catalunya Ràdio. El secret és proximitat, és el seguiment de tota l'actualitat i les tendències més innovadores. Aquí, amb la teva complicitat, compartim la vida. Aquest és el secret. El secret, amb Sílvia Coppolo. Aquí, Catalunya Ràdio. Molt per sentir. Cada tarda, de 4 a 7.